Héctor Martínez, bueno, tú trabajas en una empresa que aquí no está posada, pero es DIU, bueno, trabajas, tienes como una empresa, ¿no? Que se Sí. dedica a temas de robótica Bueno, lo explicaré educativa, también a mi cara. vale. Y también colaborar nosotras, porque fa de dinamizado del puntic de Puig de las Basas y explicar a la seva experiencia. I endavant. Bon dia, això. Bueno, jo he vingut a per aquí una mica, comencem si voleu. Jo he vingut una mica per aquí perquè jo em dedico a la robòtica educativa des de fa cosa de 5 anys, però no vinc a fer-ne publicitat, per tant, a partir d'aquí ja està, per això hi ha la robòtica. Aleshores, també sóc estudiant d'integració social, jo, com molts de vosaltres, suposo, quan vaig començar a sentir de parlar de la gamificació, fa cosa de 10 anys, no sé, 7 o 8 anys, i va ser precisament en una xerrada amb l'Oriol Ripoll i en Pere Cornellà, que és un altre nom que us heu de notar si voleu saber de més de gamificació i així. Vale? Doncs vaig sentir parlar de la gamificació, dinàmiques de joc, estratègies per jugar, per aprendre, i jo que sóc noi de cau, d'esplai, de lleure, pensava, carai, a mi això ja m'ho feien els CAPs quan jo anava i em presentaven un projecte educatiu, saps? I ens posaven un temps al darrere, un timing, i ens ajuntàvem en grups, i teníem uns reptes, però vaig pensar, genial, que per fi es posi de moda, que es posi de moda en allò que m'agrada, que és l'educació, i genial que a més, que jo soc una mica friqui i m'encanten els videojocs, que les tecnologies hi tinguin molt a veure, per tant, perfecte. En aquest moment jo treballava en una empresa de lleure i em va caure un robot de Lego a les mans i vam dir, tu, què tal si fem robòtica aquest any al Casal? I qui era l'amo d'aquella empresa em va dir, què val un robot? Tant. Ostres, saps què? Compra 50 pilotes, que fins ara ens ha funcionat. I vam comprar 50 pilotes, però al cap de poc temps, juntament amb un amic, vam dir, i si provem lo de la robòtica? I ara ja fa 5 anys. En aquell moment doncs, vaig ajuntar l'educació i les noves tecnologies. Com que no tenia formació, vaig començar a estudiar integració social, que és per lo que estic aquí. Aquest any estava acabant segon i em va tocar el fet de fer un projecte d'intervenció sociocomunitària, que és el per què les necessitats educatives especials. Des de fa 5 anys que faig robòtica educativa, me n'he donat que entre un 10 i un 20% dels participants que solo tenir jo, que són bàsicament nanos i adolescents, presenten necessitats educatives especials. Molts d'ells amb temes de relacions socials, síndromes d'Asperger, autismes, amb menys o més grau, perquè la robòtica i les noves tecnologies els atreuen molt. Per què? Perquè des de casa no calen que mantinguin relacions socials. Què els hi permet la robòtica? Tenir relacions socials, per tant, genial. En aquest moment, quan jo he de fer el projecte d'intervenció sociocomunitària, busco per internet robòtica i educació social i la primera entrada que m'apareix és TIC i presons. En aquell moment escric a l'Esther Subies, l'Esther Subies em posa en contacte amb en Julio i en Julio em diu jo vull que vinguis a fer robòtica a tard o d'hora, no sé què. Arran d'aquí acabo petant a la unitat oberta de Montilivi de Girona amb adolescents presentant una experiència que jo havia fet a Colòmbia a Catalunya, que és el per què s'ajunten la robòtica, les noves tecnologies i les necessitats educatives especials. A més, dona la casualitat que coincideix amb un moment de la meva vida, que és el símbol aquest aquí pixelat, que jo buscava fer alguna cosa i donava la casualitat que coneixia algú que estava a Colòmbia treballant a presons per adolescents. Per tant, vaig poder, i abans també ho he dit i dic ara, vaig poder ajuntar les tres coses que en aquell moment em motivaven, que era la robòtica, que era treballar en col·lectius vulnerables i el fet de poder fer un voluntariat a fora de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, vaig tenir la felicitat d'agafar 3 o 4 robots, agafar un avió, plantar-me a Colòmbia i entrar en una presó. Que entenc que potser, i és el que abans ens deien en Carles i en Jesús, a vegades ostres, el tema dels recursos doncs, ens costa o no ens costa, jo en aquest sentit vaig tenir facilitat. Què és el que vaig fer un cop em planto a Catalunya? Em diuen, ei, tu has de fer un projecte, perquè com que ets estudiant de segon d'integració social, ens has de presentar un projecte d'intervenció social i comunitària. Dic, vale, jo sabent això, quan me vaig a Colòmbia dic, mira, aprofito que jo vull aprendre, que sóc un curiós, i encara no sé fer pàgines web, i plantejo una pàgina web, me faig youtuber i creo el videoblog on explico la meva experiència, aprofitant i així la documento, em serveix si mai he de fer alguna cosa, i a més aprenc a fer pàgines web, i això ho vaig fer, i és una experiència que us recomano. Tant per tant, agafeu, si no sabeu pàgines web, n'aprenem, fem un youtuber que sembla que ara està de moda, i a més ens serveix les coses com són
per documentar-ho, perquè no ens oblidem, tots treballem en el món social i tard o d'hora hem de presentar uns objectius, unes avaluacions i hem de saber si allò que fem funciona. Doncs bàsicament vaig fer això. Amb l'excusa de fer això, acabo fent el projecte, que no era res més que posar per paraules allò que feia 5 anys que jo feia amb la robòtica aquí a Catalunya. Vale? Si està en castellà, perdoneu-me, perquè la pàgina web està en castellà arran d'haver anat a Colòmbia. I el que faig és estructurar el que jo faig amb la robòtica amb 4 grans eixos, que és la cooperació, el treball d'habilitats laborals, el treball de l'autonomia i l'emprendiment. El primer de tot és el treball en equip. Encara que jo podia haver agafat tots els robots que teníem aquí, carregar-los en un avió i portar-me'ls a Colòmbia, i llavors en el centre de Girona, encara més facilitat, perquè està tocada allà on jo treballo, no ho vaig voler fer. Per què? Perquè trobo que és molt important, i també hi té molt a veure a tot el que sentireu parlar avui de la gamificació, de que treballem en equip. Jo agafo un robot i dic, té, i treballeu, treballem nosaltres quatre. Perquè això genera unes dinàmiques i uns problemes que volem que apareixin. I més si treballem amb col·lectius amb necessitats educatives especials, perquè tot això ens donarà altres coses que ens interessarà molt treballar-lo. La segona de les coses que jo li dono molta importància al projecte és el tema de les habilitats personals. Com ho treballo jo? Amb els rols variables. En el tema de la robòtica educativa dona molt de peu a que proposem uns rols variables. No sé si heu tingut l'oportunitat de remenar algun robot de Lego o de similars, tots són més o menys iguals, han de muntar, porten les instruccions, s'han de programar i a partir d'aquí es mouen. Doncs nosaltres vam establir uns rols, tu ets el mecànic, tu ets l'enginyer, tu ets el programador i jo sóc el director. Abans explicava que tothom vol ser el director, perquè ser el director mola molt. El director, ara que porta 2 minuts, s'ha cansat, perquè què fa el director? Supervisa, i supervisar és molt avorrit. Jo vull tocar el robot, però està molt bé perquè en el moment en què m'avorreixo puc ser autoritari, puc ser assertiu, puc ser democràtic o puc ser de tot. Per tant, trobo que és molt important que amb els col·lectius amb els que treballem, al cap de 10 minuts, a mi em sonava un timer i feia canvi de rol. Tothom s'aixecava, anava a la cadira on jo havia posat un altre nom i ara jo passava de ser director a ser, jo que sé, mecànic. I en aquest sentit, si jo havia sigut un director autoritari, no patiu que la companya, quan li toqui ser directora, se n'en recordarà que jo he sigut un director autoritari. I a mi això em semblava molt important. Si ja ho treballo normalment amb nanos que no tenen necessitats educatives especials, em sembla molt important remarcar-ho amb aquest col·lectiu. Per últim, el tema de la resolució de conflictes. Com us deia abans, el treball en equip ens farà aparèixer segur, i qui digui que no ens enganya, conflictes. Perquè primer, nosaltres, cap de nosaltres, treballa de manera individual segur la seva feina i segur que té conflictes. Per tant, està molt bé que tots sapiguem resoldre'ls. Més encara si estem en temes de privació de llibertat i col·lectius vulnerables, doncs ens fa molt important el fet d'empoderar-los a resoldre aquests conflictes. He de dir que aquest va ser el punt feble del meu treball. Jo estava acostumat a treballar amb uns nanos a Colòmbia i treballar amb uns altres a Girona, i els que em vaig trobar a la unitat oberta eren un altre tipus de nanos amb un altre tipus de dinàmica i va ser segurament el punt més dèbil, tot i que des dels professionals que hi treballaven a la unitat oberta em deien que era una cosa molt important, que potser enfocat d'una altra manera segur que haguessin trobat el com distribuir-ho, però bueno, a mi em semblava molt important. I per últim, el tema de l'emprenedoria. La robòtica educativa i la gamificació, segur que us passarem tot el dia reptes, i realment és molt important, perquè un repte genera motivació i en aquest sentit genera creativitat que m'empodera i per tant sóc emprenedor. El meu últim objectiu era que tots els grups que apareixien plantegessin un repte per la resta de la classe, a veure qui el programa és difícil. Per últim, dins de tot aquest projecte vaig dir, mira nois, sabeu què? Com que jo he hagut d'aprendre a fer una pàgina web, tant per tant, fem-ne una per vosaltres, que és el blog que vaig plantejar-li de seguiment dels participants, on, si més no, us doneu a conèixer, el que estem fent, m'escriviu 4 paraulotes, perquè al cap i a la fi estàvem dins de la classe de la unitat oberta, i a més, això servirà perquè si mai vinc a fer una xerrada a les jornades de TIC i presó, doncs jo pugui posar-ho. I vam crear el blog on ells cada dia escrivien, mira, doncs avui he muntat el robot i m'he sentit així o m'he sentit així. També era un altre element per poder avaluar i ostres, si l'internet, la robòtica i les pàgines web estan a l'ordre del dia, també em semblava molt interessant que ells en formessin part. Per últim,
com amb tots els projectes, sempre es planteja una part de, bueno, jo com has fet això, què hem de fer ara? Sí? Doncs jo també plantejava el tema de, vale, existeix el context, tenim jornades com aquestes, tots tenim ganes de fer moltes coses, ja s'ha provat que hi ha gent que té ganes de fer moltes coses, s'ha provat que això realment té resultats dins d'una edat oberta, a Colòmbia, on sigui, carai, doncs jo em plantejava, i aquí t'ho deixo, Julio, saps, tu fes el que vulguis, ostres, de la mateixa manera que fem sortides programades a altres llocs, o plantegem, no ho sé, que hi hagi un club d'escacs dins un centre penitenciari, si realment hi ha algun dels centres que té interès i un grup d'interns planteja que vol fer robòtica, doncs potser també ens podem plantejar el fet de crear competicions a nivell intern o que participin de les competicions que ja existeixen, perquè això em penso que sí que és realment un pas molt important a la reinserció de tota aquesta gent, perquè al cap i a la fi estaran participant d'allò que tots nosaltres participem a fora. I per últim, donar les gràcies a, sobretot a Julio, que és qui m'acaba portant aquí, l'Ester Subies, i tota la gent que d'Innovat Educació i el meu company, i aquest sóc jo, i gràcies per escoltar-me.